Bon dia. Abans de començar, volia agrair als organitzadors de l'acte, a la vicerectora de Cultura, la Raquel Bouzo, i la proposta de convidar aquests en Jean-François Prévan com a dramaturg i a Pep Planas com a actor de l'obra que avui parlarem. També els del SACO, que ens han ajudat a organitzar l'acte. I primer de tot volia comentar, no, que des de la Facultat d'Humanitats és un gran plaer poder col·laborar, no, des d'uns estudis així més acadèmics, a la vida cultural de la ciutat, no, que hi hagi aquest transvasament. I des d'en concret l'assignatura de pensament modern, doncs és tot un regal, ja que fem Voltaire i Rousseau, poder-los treballar d'aquesta manera, d'una manera tan viva, i podem discutir amb aquests homes de teatre, perquè tots dos coneixen molt a fons el teatre. Primer de tot faré una breu presentació d'ells dos i després ja començaré a fer les preguntes, i en el moment en què vosaltres també vulgueu participar, tal com vam quedar, ho faríem així. Jean-François Prévan és dramaturg, actor de teatre i de cinema, director de teatre, ha fundat diverses companyies de teatre, ha estat professor de conservatoris d'art, ha estat membre i president del Sindicat Francès de Directors d'Escena i ha estat director artístic de diversos festivals. Com a dramaturg, el seu primer espectacle, que s'estrena el 1970, és Voltaire's Folie, les bogeries de Voltaire, que són un conjunt de textos de Voltaire combatius contra el fanatisme religiós i polític, i que va estar 3 temporades en cartellera i després encara hi va tornar el 88 i el 2007. El 1991 és quan escriu l'obra de la qual avui parlarem, Voltaire-Rousseau, La disputa, que va dirigir i interpretar en el paper de Rousseau amb un gran èxit, perquè l'obra es va fer durant 5 temporades a París, en diferents teatres, i més tard faria també el paper de Voltaire. L'obra va tenir també un èxit internacional. S'ha interpretat a Alemanya, a Bèlgica, a Luxemburg, a Àustria, a Itàlia, i el 2016 és quan en Flotats, el director Josep Maria Flotats, li proposa de fer-la a Madrid, i Jean-François Prévan la reescriu, en retalla trossos, en desenvolupa uns altres, que és la versió que nosaltres veurem a Barcelona amb traducció de Salvador Oliva. Pel que fa a Pep Planas, ell va estudiar a l'Institut del Teatre de Terrassa i de seguida es va integrar a la companyia de Josep Maria Flotats. Va participar en els espectacles Cyrano de Bergerac i El despertar de la primavera. S'ha format també a França, a París, on va residir un temps i va treballar amb importants directors de teatre, entre els quals Mathieu Langhoff, Jean Reynaud, Lluís Pasqual i Philippe Gollier. Va estar becat per la Universitat de Wisconsin, als Estats Units, i va fer un màster al Professional Theatre Training Program de Milwaukee, on va participar en nombrosos espectacles. En el món del teatre ha treballat amb directors de primera línia, com Calixto Vieito, diverses vegades amb Josep Maria Flotats, amb Lluís Omar, amb Carme Portacelli, amb Ariel García Valdés, amb Josep Maria Mestres, amb Abel Folch i un llarguíssim, etcètera. Ha estat també ajudant de direcció i ha compaginat el teatre amb la televisió i el cinema. Bé, doncs ara formularé això, 3 o 4 preguntes, anem per ordre, però en qualsevol moment que vosaltres vulgueu podeu també aixecar la mà i participar. La primera pregunta és més general i té a veure, no, amb una obra que parla de filosofia. Per tant, té a veure amb aquest pas de la filosofia al teatre, perquè Jean-François Prévan, a més de l'obra Voltaire's Folies i d'aquesta que parlem avui, de Voltaire Rousseau, ha escrit l'obra Camus, Sartre, etc. et les autres, i amb la Sarah Sanders ha escrit Diderot Circus. Aquest traspàs de la filosofia al teatre, d'un discurs tan teòric i elaborat a la representació escènica, quines dificultats presenta? Com es pot aconseguir que no sigui un text massa concentrat? Com es construeix perquè l'espectador ho pugui anar seguint i gaudint?
Aquesta pregunta és per al Jean-François Brevan. Je réponds à cette question. D'accord. La question est comment écrire un texte à propos de l'auteur philosophique. Sí. La pregunta és com escriure un text sobre, no, autors filosòfics. Okay. Je vais essayer de répondre. Pour moi, c'est assez simple parce que je ne suis pas un auteur. Vale. Per mi és molt senzill perquè jo no sóc un autor. Je suis un acteur. És un actor. Alors, j'écris comme un acteur. C'est-à-dire que j'ai fait le Conservatoire National à Paris. Sí, i per tant, escric com un actor, perquè he fet, per exemple, el Conservatoire National de Paris, el Conservatori Nacional de París. Et je ne sais pas comment ça se passe ici, mais si vous voulez vivre de votre métier en France. I per tant, no sap com funciona com funcionen les coses aquí, però quan a França voleu viure del vostre ofici. Si vous êtes acteur et si vous ne faites pas des séries à la télévision. I si sou actors i no feu sèries per la televisió. Vous devez embrasser la totalité quelque part de du fait théâtral. Heu com d'abarcar la totalitat del fet teatral. Et quand je suis sorti du conservatoire, je n'ai pas voulu attendre que le téléphone sonne. I quan he sortit, quan he acabat el conservatori, la meva formació, no he volgut estar esperant que em truquin per telèfon. Et donc j'ai essayé non seulement de jouer, mais aussi de travailler sur le matériel que je jouais. I per tant, he intentat no només fer papers, però també de treballar sobre el material que se m'oferia. Parce que souvent un auteur quand il écrit, il est isolé. Perquè molt sovint els autors quan escriuen es senten molt aïllats. Mais si vous êtes un acteur, quand vous écrivez, vous pensez quelque part énormément au public. Però quan un és un actor, penseu molt, quan un interpreta, pensa molt en el públic. Donc je pense que vous avez plus la sensation de du rapport avec les gens et de la façon qu'ils puissent comprendre. I per tant teniu més la sensació de la relació amb la gent i de la manera que tindrà aquest públic d'entendre. Maintenant, pourquoi Voltaire et pourquoi ce genre de c'est un hasard. Clar, ara la pregunta és per què Voltaire, per què Rousseau i això és un atzar. C'est un hasard. Je travaillais quand après la sortie du conservatoire, je travaillais dans un théâtre dans la banlieue de Paris à Boulogne-Billancourt. Vale, jo treballava en un teatre quan vaig acabar els meus estudis a les afores de París, unes afores que es diu Billancourt. Boulogne-Billancourt. Et je faisais aussi ce qu'on appelle l'animation scolaire, c'est-à-dire aller dans les écoles, dans les universités. I també feia pues, d'animador escolar, és a dir, que anava a les escoles, a les universitats. Pour parler du théâtre. Per parlar de teatre. Et un jour, le directeur m'a dit qu'il allait ouvrir dans le théâtre une petite salle de 100 places. Un dia el director d'una escola em va dir que anava a obrir una petita sala de teatre de 100 localitats. Pour présenter justement du théâtre aux élèves, aux scolaires, aux étudiants. Per poder presentar teatre als estudiants i als alumnes. I m'ha dit què és el que fem, com ens organitzem. Quelque chose. I m'ha dit, tria el que vulguis i en aquí ve aquesta qüestió de l'atzar. Je me suis promené sur les quais à Paris et sur les quais de la Seine il y a ce qu'on appelle les bouquinistes. Vale, jo m'he passejat per París, a les abores de la Seine, on hi ha aquests llibreters de vell que es diuen bouquinistes, em passejava per allà. Et toujours le hasard, j'ai trouvé un livre de Voltaire qui s'appelait Les dialogues philosophiques. I en allà, pur atzar, em vaig trobar amb un llibre del Voltaire que es deia Les Dialogues philosophiques. Les Dialogues philosophiques. Ce qui n'est pas une vraie œuvre, enfin, je veux dire, Dialogues philosophiques n'est pas le titre d'une œuvre de Voltaire. Vale, aquests diàlegs filosòfics, ces dialogues philosophiques, no és el títol d'una obra de Voltaire, realment. C'était le titre du livre.
És el títol del llibre, de l'editor, de l'edició aquesta que es deia Assins. Qui avait rassemblé dans ce livre des petits dialogues que Voltaire avait écrit à propos du fanatisme. Que havia organitzat un conjunt amb uns petits diàlegs que el Voltaire havia escrit sobre fanatisme. Petites scènes dialoguées comme du théâtre. Petites escenes dialogades com el teatre. Et presque, je veux dire, burlesque. Par exemple, il y a une scène où vous avez un missionnaire qui essaye de convertir à la religion catholique l'empereur de la Chine. I per exemple, eren molt burlesques perquè hi havia un missionari de la Xina que el volen convertir, no, emperador de Xina. Eren molt burlesques. I evidentment l'emperador xinès no entenia res, perquè si voleu explicar el que és la religió catòlica a un emperador de Xina, evidentment no entendrà res. Il disait, par exemple, que il y a un dieu, mais il y en a trois, en réalité il y en a un. Deia que hi havia un déu, però en realitat n'hi ha tres i era, no, complicat. Avec un ange qui vient, qui à la fois est le Saint-Esprit, mais en même temps... Bon, enfin, c'est très compliqué. Un àngel que venia, que era l'Esprit Sant, però bé, era molt complicat explicar aquesta qüestió. Et donc l'empereur de la Chine, qui essaye de comprendre, devient fou. I per tant, l'emperador de Xina, que intenta entendre, es torna boig. Alors, il y a toute une suite comme ça, beaucoup de scènes... Hi ha moltes escenes molt, molt divertides. I un altre exemple d'elles... Un diàleg entre un gall i una gallina. En un galliner. Ils se plaignent tous les deux que ils vont être mangés par les hommes. On es queixen perquè tenen, perquè els menjaran els homes. I que això és molt cruel. Et le coq dit à la poule, ne t'en fais pas, ils se mangent aussi entre eux. I el gall li diu a la gallina, tu no pateixis perquè també es mengen entre ells. Et encore, nous, ils nous mangent pour nous. Ils nous mangent pour se nourrir. I a nosaltres ens mengen per alimentar-se. Mais eux, ils se tuent pour des idées. Però ells es maten entre ells per les idees. Voilà. Toutes ces scènes, tous ces sketchs, totes aquestes petites escenes còmiques, burlesques, je les ai réunies en une seule pièce qui s'appelle donc Voltaire's Folie. Vale, les ha reunides en una obra de teatre anomenada Voltaire Folie. Et ça, c'est très ancien parce que c'était au début des années 70. Això és molt antic perquè estem parlant del principi dels anys 70. Et à Paris, à cette époque, au début des années 70, c'était la grande époque, c'était l'éclosion des cafés théâtre. I en aquests anys, als anys 70, a París, era una època del naixement, de la sortida de molts cafès teatres, café théâtre. Et cette pièce, donc ce spectacle, qui était ma première mise en scène, a eu énormément de succès, c'est-à-dire qu'elle a été reprise dans les cafés théâtre. Aquesta obra va tenir molt èxit en aquest moment. I ha estat interpretada en aquests cafès, café théâtre, i l'han presentada més de 3.000 vegades. Et c'est pour ça que j'ai une immense gratitude envers Voltaire. I per tant, estic ple de reconeixement envers Voltaire, li dec moltíssim. Je dois le dire, m'ha acompanyat toute ma vie. Perquè m'ha acompanyat tota la meva vida. Et aujourd'hui, dans Voltaire Rousseau, la dispute, en France, je joue le rôle de Voltaire. I avui, a França, en aquesta obra, Voltaire Rousseau, la dispute, la disputa, faig el paper de Voltaire. Voilà. Je peux encore dire deux mots dessus ou on est là pour ça? Oui, oui. Ok, alors après je vous poserai des questions, mais c'était juste pour... Voilà. Després fareu preguntes, però vull afegir un parell de coses. Comment expliquer le saut de Voltaire's Folie à Voltaire Rousseau? Com explicar... Com explicar de...
El pas. J'ai parlé de Voltaire's Folly. Oui. Et je voudrais expliquer comment je suis passé de Voltaire's Folly à Voltaire Rousseau. Mm. Si vol passar, com, vol explicar com ha passat de Voltaire Folly a Voltaire Rousseau la dispute, perquè no és el mateix. No. Parce que Voltaire's Folly est ce qu'on appelle un montage, un collage. Voltaire Folly és un collatge, un muntatge de text de Voltaire. De text del Voltaire. Alors que Voltaire Rousseau est une pièce. I Voltaire Rousseau és una obra que jo he escrit. Voilà. Donc il y a effectivement un passage à l'écriture. Per tant, hi ha com un pas cap a la, un viatge cap a l'escriptura que és diferent. Voilà. Comme je l'ai dit, Voltaire's Folly s'est joué beaucoup de fois, non seulement à Paris, mais aussi en tournée un peu partout. Com ja ho he dit, Voltaire Folly s'ha interpretat no només a París, però en molts llocs, amb una gira, no, a tota França. Oui. Y compris en Argentina, où on a été extradé, però, on a été extradé a cause de ça. Fins i tot a Argentina, on ens han, on ens han extradit, no, per culpa d'aquest espectacle. Perquè a Argentina sembla que no sigui possible fer bromes amb la religió catòlica. Et dans ces tournées, il nous est arrivé de jouer en France un soir à Chambéry. I un dia en aquesta gira francesa hem estat interpretant aquesta obra en una ciutat que es diu Chambéry. Où il y a un musée Rousseau. On hi ha justament un museu Rousseau. Et on jouait Voltaire's Folly le soir. I vam presentar aquesta obra al vespre. Et avec mes amis, on a décidé d'aller voir le musée Rousseau. I amb els meus amics vam decidir d'anar a fer una visita del museu Rousseau. Alors, on s'est présenté au directeur, au conservateur. Ens hem presentat al director del museu. Qui nous a dit, si j'avais su que vous jouiez Voltaire, je ne vous aurais pas laissé entrer. Que ens ha dit, si hagués sabut que interpretàvem Voltaire o que vostè interpretava Voltaire, no l'hagués deixat entrar. Et il a ajouté que à l'époque en France il y avait des billets de banque avec la photo, pas la photo, l'image de Voltaire. I va afegir que en el passat hi havia uns bitllets de banc amb el retrat abans de l'euro amb el retrat de Voltaire. Et le directeur du musée à Chambéry nous a dit que quand les clients venaient et payaient l'entrée avec un billet de Voltaire, ils ne le laissaient pas entrer. I que quan la gent venia i pagaven la seva entrada amb aquests bitllets on sortia el Voltaire retratat, els hi negava el pas, l'entrada. Ça m'a un tout petit peu interpellé. I per tant això pues, m'ha sorprès. Et deux jours après, on jouait parce que Chambéry est très près de Ferney-Voltaire. I dos dies després anàvem a fer l'obra Ferney-Voltaire, que és molt a prop de la ciutat de Chambéry. Et le conservateur du château nous a dit, mais Rousseau, c'est un monstre, c'est un idiot. Etc. I el conservador del castell ens ha dit que el Rousseau era un monstre, no? Un idiota, no? Okay. Idiot. Idiota. Sí, un imbècil. Et donc, à la fin de la représentation à Ferney, il y a un petit monsieur qui est venu me voir. Al final de l'obra, de la representació, m'ha vingut a veure un senyor, un senyor baixet. Il m'a dit, je m'appelle Charles Witz et je suis le directeur de l'Institut Voltaire à Genève. I es va presentar, es deia Charles Witz, és el director de l'Institut Voltaire a la ciutat de Genève, Ginebra. I per tant em va convidar a veure'l. Quelques jours après, je suis allé le voir à donc, la Villa des Délices, qui est l'Institut Voltaire à Genève, où il y a toutes les bibliothèques et livres de Voltaire. I el va anar a veure a la Villa des Délices, a la ciutat de Genève. Et là, il m'a dit, je suis le directeur du musée Voltaire, mais je suis aussi le président des Amis de Jean-Jacques Rousseau, mais ça, il ne faut pas le dire. És a dir, sóc el director del Museu Voltaire, però també sóc el director d'una organització que es diu Els Amics de Rousseau, però això no ho heu de dir. Parce que c'est encore très mal vu. Perquè encara això està molt mal vist.
Et donc, il avait les deux petites statues, les deux petits bustes, et qui se tournaient le dos. I per tant tenia de les dues petites estàtues del Rousseau i del Voltaire que es donaven l'esquena. Et il m'a dit, je vais vous montrer quelque chose que peu de gens connaissent. I em va dir, us ensenyaré algo que molt poques persones saben. Il m'a emmené dans la bibliothèque et il m'a montré les livres que Rousseau a envoyé à Voltaire. I em va fer visitar la biblioteca, em va ensenyar els llibres que el Rousseau havia enviat a Voltaire. Parce que chaque fois que Rousseau écrivait un livre, il envoyait un exemplaire à Voltaire. Perquè cada vegada que el Rousseau escrivia un llibre, li enviava un exemplar en el Voltaire. Et Voltaire avait mis en note toutes les appréciations. I el Voltaire havia fet unes anotacions de totes les apreciacions manuscrites. Très vulgaire. Molt vulgars. Va te faire voir chez les Mohicans, pauvre imbécile, demeuré. Pobre imbècil, vés a passets. Vraiment très drôle. És a dir, unes anotacions molt divertides. Et c'est lui qui m'a dit, pourquoi vous n'écririez pas une pièce sur l'opposition entre Voltaire et Rousseau? I em va dir, per què no escriviu una obra sobre l'oposició entre Voltaire i Rousseau? Une scène de ménage. Una disputa de matrimoni. Una disputa. Une dispute, una disputa. Ce que j'ai fait, je n'avais jamais écrit de pièce avant. I és el que he fet, però jo mai havia escrit una obra de teatre abans. L'histoire, comment la pièce est née. Il fallait trouver un fil conducteur. Aquesta és la manera com va néixer aquesta obra. S'havia de trobar un fil conductor. Là, il ne s'agissait plus de mettre des morceaux de Voltaire et des morceaux de Rousseau. Perquè no es tractaven aquí de posar uns trossos del Voltaire i uns trossos del Rousseau. Il fallait trouver une histoire. S'havia de trobar una història. Et ce monsieur Charles Witz, donc le directeur. I aquest senyor, el Charles Witz, el director. À qui je dois beaucoup. A qui haig de reconèixer que li dec molt. M'ha dit, vous devriez lire un livre extraordinaire qui a été écrit par un universitaire. Hauríeu de llegir un llibre extraordinari escrit per un universitari. Henri Gouillet, qui a écrit un livre, Voltaire et Rousseau, deux portraits dans un miroir. Que ha escrit un llibre, Voltaire i Rousseau, dos retrats en un mirall. Avec une chose formidable déjà de dire que bon, on sait que Voltaire et Rousseau ne se sont jamais rencontrés. Amb una cosa formidable perquè sabem que Voltaire et Rousseau mai han coincidit. Pour plusieurs raisons. La première raison c'est que Voltaire était un Français exilé en Suisse. Per diverses raons. Voltaire, la primera raó, era un exiliat, un francès exiliat a Suïssa, i Rousseau, al contrari, un suís exilat a França. Ils se sont beaucoup écrits, beaucoup insultés, mais en principe ils ne se sont jamais vus. Val, no s'han vist mai, encara que s'hagin escrit moltíssim i s'hagin insultat moltíssim. Hi havia aussi una gran diferència d'âge. També hi havia una cosa que eren, tenien unes edats molt diferents, hi havia una diferència d'edat. Voltaire avait, je crois, 17 ans de plus que... Vale. Voltaire tenia 17 anys més que el Rousseau. Et Voltaire était vraiment une star de la littérature européenne. El Voltaire era una estrella de la literatura europea. Quand Rousseau a commencé. Quan el Rousseau va arrencar la seva carrera. Voltaire a toujours considéré Rousseau avec beaucoup de... Comment pourrais-je dire... Un tout petit peu de mépris, quand même. I el Voltaire sempre ha considerat el Rousseau amb una mica de menyspreu. Donc Henri Gouillet, l'auteur du livre, a dit une chose formidable, il a dit mais de toute façon, ils ne pouvaient pas se rencontrer au 18e siècle. Henri Gouillet va dir que de totes maneres el Rousseau i el Voltaire al segle XVIII no podien trobar-se o coincidir. Parce que pour lui, ni l'un ni l'autre était un homme du 18e. Perquè per ell ni l'un ni l'altre eren homes del segle XVIII. Il disait que Voltaire était en réalité un homme du 17e. El Voltaire era en realitat un home del segle XVII.
héritier de toute la littérature, de toute la tradition, etc. Hereu de tota la literatura, de tota la tradició. Alors que Rousseau était plutôt déjà un homme du 19e dans l'esprit. I el Rousseau era un home del segle XIX a nivell, diguéssim, espiritual. Puisque Rousseau a eu l'intuition à la fois du romantisme. Perquè el Rousseau va tenir la intuïció del romanticisme, d'una part, du marxisme, del marxisme, puisqu'il a écrit le premier criminel, ha escrit... És el primer home que va tancar, va envoltar un camp d'estaques i va dir, això és meu. Le premier criminel de tous les temps, c'est le premier qui a entouré un champ d'une barrière. Sí, el primer... Ceci est à moi. El primer criminal, no, de tots els temps és el que ha agafat un camp i ha delimitat aquest camp amb unes barreres. Les fruits sont à tout le monde et la terre est à personne, en català. També ha escrit, no? Els fruits són de tothom i la terra no és de ningú, amb la qual ningú pot apropiar-se dels fruits d'un arbre. Donc, et aussi, on peut dire que Rousseau a eu l'intuition de la psychanalyse. I també es pot dir que el Rousseau va tenir la intuïció de la psicanàlisi i de Freud. C'est le premier auteur en France. És el primer autor a França a écrire à la première personne. Que ha escrit en primera persona. C'est-à-dire que en France il y a une grande timidité, une grande pudeur à parler de soi. A França hi ha una gran timidesa, un gran pudor quan un ha de parlar d'un mateix. Parlo abans del romanticisme. Et les confessions de Rousseau étaient un scandale. Les confessions del Rousseau van ser aleshores un escàndal. On ne parle pas de sa sexualité, on ne parle pas de ça comme ça, à tout le monde. Ça ne se fait pas. No es parlava de la sexualitat d'un mateix a tothom, no es feia. Mais tout ça ne nous donnait pas un fil, ne donnait pas une histoire. Però això no ens donava, no ens ajudava a tenir una història. Et c'est là où j'ai eu la chance de trouver cette histoire du pamphlet. I en aquí vaig tenir la sort de trobar aquesta història del pamphlet, del pamflet. Qui est une histoire vraie. Que és una història verídica. Il y a eu donc un pamphlet anonyme. Ha hagut un pamflet anònim. En 1765. El 1765. Anonyme, donc pas signé. Anònim, sense signatura. Qui dénonçait Rousseau comme ayant abandonné ses 5 enfants à l'assistance publique. Que denunciava el Rousseau per haver abandonat els seus 5 fills a l'assistència pública. Ce qui était terrible pour Rousseau, car il était pauvre, et il vivait toujours grâce à son image, grâce à son prestige. Les gens, lui, le protégeaient. I això va ser terrible pel Rousseau, que ell vivia del prestigi social i de la representació social, i per tant va ser un cop dur per ell, perquè ell vivia també de les relacions, de les senyores, de les... Et pour lui, la révélation de ça, qui allait quelque part à l'envers de ses idées généreuses. I per tant, la revelació d'aquest fet anava, diguéssim, en contra de les seves conviccions. Ça a été un vrai coup de tonnerre. Ha sigut com realment un cop molt dur per ell. À la suite de ça, il a été chassé de là où il était en Suisse. Després el van fer fora del lloc on residia a Suïssa. Et il a écrit les confessions pour essayer de se justifier de cette histoire. I ha escrit les confessions com un intent de justificar-se o de defendre's d'aquesta història. Et dans la préface des confessions, il dit que l'auteur du pamphlet que personne ne connaît, par définition, pourrait se dire l'auteur des confessions parce que c'est grâce à ce pamphlet qu'il a eu tout d'un coup l'illumination de ses confessions. I en el preludi explica que com ha tingut la il·luminació, no, d'escriure aquests, quin ha sigut la, què l'ha portat a escriure aquestes confessions. Bon, juste pour terminer.
I per acabar. I per acabar. Just pour terminer, qui ha escrit ce pamphlet? Qui ha escrit aquest pamphlet? Voltaire a toujours nié. Voltaire a toujours dit, ce n'est pas moi, ce n'est pas possible. On ne peut pas penser que je suis ce qu'on appelle un corbeau, quelqu'un qui dénonce de manière anonyme. No sóc jo qui ha escrit aquest pamphlet, deia el Voltaire, és a dir, perquè ningú pot pensar que jo he escrit això d'una manera anònima. Malheureusement, aujourd'hui, on sait que c'est lui. Però avui se sap, i tenim les proves, que Voltaire va ser l'autor del pamphlet. Le pamphlet s'appelle Sentiment des citoyens, c'est 8 pages. El pamphlet s'anomena Sentiments del ciutadà i són 8 pàgines. Et donc, on sait que c'est lui parce que après la mort de Voltaire et de Rousseau. Sabem que és ell perquè després de la mort del Voltaire i del Rousseau. Ils sont morts la même année en 1778. Han mort els dos el 1778, el mateix any. Mais 7 ou 8 ans après, on a décidé, le gouvernement français a décidé de réunir les œuvres complètes de Voltaire. C'était juste avant la révolution. Però 7-8 anys després, el govern francès va decidir de reunir totes les obres del Voltaire. C'était une tâche immense parce que il y avait beaucoup de choses qui n'étaient pas signées. Ha sigut una tasca molt gran perquè hi havia moltes coses que no havien estat signades. Hi havia una correspondència enorme. Hi havia molta correspondència. Donc on a confié cette tâche de la première édition complète de Voltaire. I aquesta tasca de la primera edició completa del Voltaire va ser encarregada a un autor francès qui s'appelle Condorcet. A un autor francès anomenat Condorcet. Et avec des amis, ils ont loué un fort militaire en face de Strasbourg. I amb uns amics van llogar un fort, un castell fortificat. Qui s'appelle le fort de Kiel, K-E-H-L. Que es diu fortificació de Kiel, castell de Kiel. C'est pourquoi cette première édition complète des œuvres de Voltaire s'appelle l'édition de Kiel. I per això que la primera edició de les obres del Voltaire es diu l'edició de Kiel. 150 volums. 150 volums. Et pour pouvoir établir cette édition complète, on a fait venir des témoins. I per establir aquesta primera edició de les obres completes, van convocar, van fer venir uns testimonis. Et en particulier le secrétaire particulier de Voltaire qui s'appelait Wagner. El secretari particular del Voltaire, que es deia Wagner. On lui a posé la question, est-ce que le pamphlet Sentiment des citoyens anonymes est bien de Voltaire? I se li ha fet la pregunta, le pamphlet és veritablement l'obra del Voltaire? Et il a répondu, j'ai le regret de dire que oui, puisque c'est moi qui l'ai écrit de ma main. Tinc que, o lamento haver de dir que sí, perquè l'he escrit jo mateix amb les meves mans. Perquè Voltaire tenia uns secretaris que escrivien per ell. Donc depuis, Sentiment des citoyens fait partie des œuvres complètes de Voltaire. I des d'aquest moment, el Sentiment des citoyens és part de les obres, aquest pamphlet és part de les obres de Voltaire. Et pour finir avec ce long préambule. I per acabar amb aquest llarg preàmbul, l'idée était que Rousseau rende visite à Voltaire dans son château de Ferney. La idea era que el Rousseau anés a visitar el Voltaire en el seu castell de Ferney. Pour pouvoir effectivement savoir si Voltaire est bien l'auteur de Sentiment des citoyens. Per poder esbrinar si Voltaire era realment l'autor de Sentiment des citoyens. Ce qui donne à la pièce un côté enquête policière. El que dona una dimensió en aquesta obra, una dimensió d'enquesta policial. Parce que le public est avec Rousseau et essaie de savoir. Perquè el públic es posa amb el Rousseau i vol com esbrinar. Donc je réponds à la question initiale. I per tant, aporto ara una resposta a la pregunta inicial, finalment, per escriure una obra, il faut
Una intriga. S'ha de tenir una intriga. Sabeu, c'est la definició de l'écriture théâtrale. La definició de l'escriptura teatral. C'est de croiser les objectifs. És de creuar els objectius. Vous avez un personnage qui veut quelque chose. Teniu un personatge que vol algo. Et vous avez en face un personnage qui veut le contraire. I de l'altre costat teniu un altre personatge que vol exactament el contrari. Rousseau, son objectif est de savoir. Vale. El Rousseau, el seu objectiu és saber. Voltaire est qu'il ne veut pas qu'il sache. Voltaire, l'objectiu és que no vol que es sàpiga. Et l'endroit où les deux objectifs se croisent, c'est la scène de théâtre. I el lloc on els dos objectius es creuen és justament l'escenari teatral, el lloc teatral. Les scènes de ménage depuis la mégère apprivoisée de Shakespeare, c'est une bonne source de théâtre. Sí, des de les obres teatrals del Shakespeare, per exemple, la mégère apprivoisée, The Taming of the Shrew. L'emanciment de l'arpia, es diu, amb les traduccions, aquí. Una obra de Shakespeare que es diu L'emanciment de l'arpia. Alors là, vous avez à la fois une scène de ménage, une enquête policière. En aquesta obra teniu una disputa matrimonial i una enquesta policíaca. Donc, vous avez la possibilité à travers ça de faire dire aux personnages d'autres choses qui permettent de mieux les connaître. I per tant, això dona la possibilitat de fer dir en els personatges més coses. Et ça permet de dire des choses sans que ça soit le moins possible pesant. Permet dir coses sense que sigui pesat. Le moins possible didactique. I que sigui el menys didàctic possible. Sí, interessantíssim. Aquesta mateixa pregunta formulada de cara a l'actor seria també quines dificultats presenta i com se salven a l'hora de fer un personatge en el qual no hi ha acció ni moviment i tot és paraula. Com es dramatitza, quins recursos, com m'explico? Bé, jo diria com una mica també, jo crec que les paraules del Jean-François també ho porten, perquè hi hagi una obra de teatre no podria ser un contrast d'idees. Si fossin dos simplement parlant de les seves filosofies, no tindríem obra de teatre. El que fa que sigui una bona obra de teatre és que el que estem en conflicte són la vida emocional d'aquestes persones. I aleshores això és el que fa que tu estiguis interessat en el que els hi passa a aquestes persones. I llavors, a través d'aquí, saps el seu discurs, perquè estan enfrontats per idees, també. Però des d'un punt de vista emocional i visceral. No és un duel d'espases com si, sabeu, l'esgrima, que hi ha el floret i que van fent tiqui-tiqui-tiqui-tiqui, és que és una mica així. Això és més com el sabre del combat d'esgrimes, perquè realment vas a tallar. No és un joc dialèctic, sinó que és un joc emocional. No? Llavors, jo crec que l'hem d'agafar des d'aquí, la funció. Busques què és el que realment mou a les persones, en aquest cas els personatges, a defensar les seves idees o a buscar un objectiu, en aquest cas, no? que té Rousseau en aquest moment, que és dir, jo vull saber si el meu mestre, la persona que tant admiro, la persona que ha sigut el meu referent a nivell intel·lectual, malgrat que tinguem idees diferents, però era un tan gran pensador, com pot ser que aquesta persona pugui caure tan baix, no? Des del seu punt de vista. Amb la qual cosa, la pulsió per defensar les idees és sempre des de l'emoció del personatge. Molt bé, sí. La següent qüestió que volia obrir és que en aquesta obra, diríem que guanya Voltaire, o sigui, podríem dir que en aquesta disputa Voltaire surt triomfador perquè el seu enginy i eloqüència mostra bé les contradiccions de Rousseau, especialment en la crítica furibunda que fa Rousseau de la cultura. Però al mateix temps no està tan clar. En el fons, diríem que no hi ha un clar vencedor,
i que el conflicte passa a l'espectador, que un cop vista l'obra el fa pensar. És així? Je dois répondre à ça? Sí. Pour moi, il n'y a pas de vainqueur. No hi ha. C'est clair. Sí. Per mi no hi ha un vencedor, un guanyador. Il est vrai que quand j'ai écrit la pièce au départ, comme je l'ai dit, j'étais très Voltairien. Que és veritat que quan he escrit l'obra el primer cop jo era molt voltairien, molt a favor de Voltaire. Il se trouve que j'étais plus jeune à l'époque et je jouais Rousseau. I jo, clar, feia el paper del Rousseau i també era més jove en aquell temps. Et comme l'a très bien dit, quand on défend un rôle quelque part, on rentre à l'intérieur de ses émotions. Com el Pep ho ha dit molt bé, quan un interpreta un paper, entra a les emocions del personatge. Devant jouer Rousseau, alors que j'avais écrit la pièce, havia de fer el paper de la Rousseau, havia escrit, no, paradoxalment, l'obra. Il fallait, comme Pep l'a dit, trouver les raisons qui permettaient de défendre des choses qui, des fois, étaient difficilement défendables. I havia de trobar les raons per defendre coses que, de vegades, eren molt complicades de defendre. C'est-à-dire trouver dans le sens de la provocation, dans le sens de la... aussi, comment est-ce que je pourrais dire, dans la souffrance. És a dir, trobar en el sentit de la provocació, però també en el camí del patiment, del sofriment. Des excès. Uns excessos. Peuvent faire sourire. Quand, par exemple, Rousseau dit qu'il faut revoiler les femmes. Quan, que poden ser com divertits, com per exemple quan el Rousseau diu que s'ha d'obligar les dones a portar un altre cop el vel. Que la femme ne doit pas se cultiver, que la femme doit rester à la cuisine, que la, les dones no s'han de cultivar, no s'han de quedar a la cuina, han de planxar la roba. Ou même son mythe du bon sauvage, qui est quand même quelque chose d'assez improbable. O fins i tot el mite, el seu mite del bon salvatge, que és quelcom molt improbable. Donc il fallait essayer de trouver quelque part une cohérence par rapport à la grandeur du personnage. I s'havia de trobar d'alguna manera una coherència de cara a la importància, a la grandesa del personatge. Fini la pensée, je peux dire. Je finis la pensée. Bé, acabo el pensament. La pensée, c'est que en jouant Rousseau, je me suis mis à aimer Rousseau. El pensament que tinc és que en el moment interpretant a Rousseau m'he posat a estimar-lo. L'he començat a estimar. C'était un être terriblement émotionnel. Vaig entendre que era un ser terriblement, profundament emocional, qui débordait toujours, que desbordava sempre. Quand tout le monde avait peur de lui parce que il avait des réactions terribles de colère. Tothom tenia por d'ell perquè tenia unes reaccions bastant terribles, no? De còlera, s'enfadava molt. Par exemple, au restaurant, il arrivait souvent de renverser la table quand il n'était pas d'accord. Per exemple, quan no estava d'acord en els restaurants, li passava molt sovint que pues, simplement tirava la taula. Il était lui-même dans un espèce de pathos permanent. Estava ell patint, no? Estava immers en un pathos permanent. Il a écrit un livre extraordinaire, petit dialogué, un petit fascicule, qui s'appelle Rousseau, juge de Jean-Jacques. Va escriure un petit fascicle que es diu Rousseau, jutge de Jean-Jacques. Un dialogue entre lui et lui-même. Un diàleg entre ell. Oui, ça, c'est... On s'insulta. Et il raconte une chose formidable, que un jour il a fait un rêve, qu'il était poursuivi par ses ennemis. I un dia va explicar una cosa impressionant, un somni que va tenir, que el perseguien els seus enemics. Il a couru vers l'église de Notre-Dame pour essayer d'implorer la clémence et la pitié de Dieu. I que va córrer cap a Notre-Dame per intentar demanar l'ajuda de Déu. Et les portes étaient fermées. Les portes de Notre-Dame estaven tancades. Alors il a dit, j'ai compris ce jour que Dieu avait rejoint
le gang de mes ennemis. I aquell dia va entendre una cosa, que Déu s'havia posat del costat dels seus enemics. Era una persona profundament commovedora. Et aujourd'hui je joue Voltaire maintenant. Je suis plus vieux. I avui, com sóc més gran, faig el paper del Voltaire. Et en jouant les deux rôles, je crois que j'ai compris quelque chose. I fent els dos papers, havent fet els dos papers, crec que he entès alguna cosa. En réalité, ces deux personnages qui se sont étripés comme ce n'est pas possible. En realitat, aquests personatges que s'han com brallat, com no és possible imaginar, ne sont pas en opposition. No estan oposats. Ils sont complémentaires. Són complementaris. Tous les deux veulent la même chose. Els dos volen el mateix. Le bonheur de l'humanité. El benestar de la humanitat. Pas de la même façon. Però no de la mateixa manera. Tous les deux pensent que c'est la culture qui va sauver le monde. Els dos, tots dos, pensen que és la cultura la que salvarà el món. La diferencia es que Voltaire no se pose pas la cuestión de la teneur de la cultura. La diferència és que el Voltaire no es planteja el pes de la cultura. Il pense que l'éducation suffira pour que le monde s'améliore. Pensa que Voltaire, que l'educació serà suficient. Ce que Rousseau a ajouté, c'est oui, sûrement, mais pas n'importe quelle culture et pas la vôtre. I el Rousseau afegeix, sí, probablement, però no qualsevol cultura i certament no la vostra. Parce que votre culture est une culture bourgeoise et paternaliste. Perquè la vostra cultura és una cultura burgesa i paternalista que només perpetua l'opressió. Sí, perfectament. Et d'ailleurs, je dois dire que cette opposition terrible qu'il y a pu y avoir de leur vivant. I per tant, aquesta oposició tan terrible que ha existit durant les seves vides n'a pas tenu très longtemps. No ha aguantat molt de temps. Parce que à peine un peu plus de 10 ans après leur mort. Perquè 10 anys després de les seves morts, les différences étaient effacées. Les diferències han quedat esborrades. Puisque les pères de la Révolution française. Perquè els pares de la Revolució Francesa, Robespierre et Saint-Just. Robespierre i Saint-Just han fet entrar Voltaire i Rousseau al Panteó el mateix dia, dient que ells eren els pares de la revolució. I quan a les barricades Gavroche, que és un personatge dels Miserables, mort, si caic al terra és per culpa del Voltaire. Le nez dans le ruisseau, c'est la faute à Rousseau. El nas en el riu és la culpa del Rousseau. Això en francès rima. Dans le roman de Victor Hugo, il meurt en disant ça. I en la novel·la del Victor Hugo mor el Gavroche, mor el personatge Gavroche, mor dient això. Ça veut dire que dans l'esprit de Victor Hugo, il n'y avait pas de vraie différence. I això vol dir que en l'esperit del Victor Hugo, de la manera que tenia Victor Hugo de pensar Voltaire i Rousseau, no hi havia ben bé una diferència. I que en realitat són complementaris. Et une fois après la représentation, on a souvent ce qu'on appelle des discussions avec le public, des bords de scène. I molt sovint, després de les representacions, tenim unes converses amb el públic. I hem fet preguntes a universitaris com vosaltres, alumnes com vosaltres, sobre l'obra, després d'haver vist l'obra. D'après vous, si c'était un match de boxe, qui a gagné? I segons vosaltres, si fos un partit de boxe, qui guanyaria? Qui ha guanyat? On a fait voter le public. Hem fet votar al públic.
Match, partit nul. Personne. Empatat. Ningú ha guanyat. O els dos han guanyat. Jo afegiria una anècdota que no sé si la vas explicar Jean-François o la va dir el Flotats, però que era molt interessant perquè tots dos som precursors de la Revolució Francesa per diferents punts de vista, però que, com deia, no, Robespierre i els que van liderar la revolució i Saint-Just són tots dos els van defensar fins al punt que, com sabeu, es van decapitar la noblesa i els reis era el que s'havia d'abolir. Aleshores, sabeu que als típics jocs de cartes hi han quatre reis, no? Quatre reines i els valer, i van dir no poden haver-hi reis. I aquí van posar a les cartes, van ser quatre pensadors. Eren Voltaire, Rousseau... Ah, faut pas dire les autres. No? Faut les deviner. Qui serien els altres dos pensadors que no són... que són també autors, no, són pensadors, però també són autors de literatura, que podrien ser? Qui penseu que podrien ser d'aquella època venerats? A votre avis, donc, oui. Qui ça? Montaigne. Podria ser, però en Montaigne... No, pas Montaigne. Autodramàtic. Oh! Une petite aide. Voilà. Molière. Bravo. C'était pas évident. C'était pas quatrième. Je peux donner une petite piste? Je peux donner une petite piste? Autor d'unes faules. Voilà. Bravo. I La Fontaine, és a dir, que són quatre pensadors, perquè eren, els seus discursos són molt filosòfics. Molière també fa crítica social, era un pensador, no només era un d'entreteniment al seu teatre. Hi havia, encara que hi havia moltes comèdies, també hi havia molt pensament, i evidentment La Fontaine, no?, amb totes les seves faules. És a dir, que van escollir pensadors en comptes de reis. Et les reines étaient les vertus. Ah oui, oui. Ah, je savais pas. Il y avait la vertu de cœur, la vertu, il y avait la tolérance, etc. Les reines eren la virtut, la tolerància, no? Hi havia la tolerància, la prudència. La prudència, eren les reines, eren aquestes virtuts. Les valets étaient les gardes nationaux. Ah oui, les gardes nationaux. Les valets eren els guàrdies nacionals. C'était très, très rousseauiste dans la pensée de Robespierre, parce que c'était de penser que la culture va changer les gens. En el pensament de Robespierre era molt rousseauiste, perquè hi havia aquesta idea de que la cultura... C'est très maoïste. La cultura que canviaria el pensament. Maoïste a fait la même chose. C'est-à-dire qu'il faut changer l'expression des gens pour les changer à l'intérieur. Mao Zedong pensava de la mateixa manera. S'ha de canviar el pensament de les persones. C'est pour ça que les révolutionnaires français ont changé aussi les mois. I per això els revolucionaris francesos també han canviat els mesos. Parce que les mois faisaient des références à des dieux, alors que eux voulaient des références qui ne soit pas connoté avec des choses aliénantes. Perquè els mesos tenien que veure amb els déus i ells volien una, no?, una simbologia que no tingués res a veure amb els déus. Brumaire, Frimaire, Thermidor, Fructidor. Fructidor, Thermidor eren les altres apel·lacions per dir els mesos, per anul·lar gener, que era el nom d'un déu. Ça c'est tout à fait la pensée de Rousseau, hein, c'est de changer les structures mentales. I això és el pensament del Rousseau, és a dir, canviar, modificar les estructures. Était plus pour la perpétuer, améliorer les structures existantes. El Voltaire, ell era més millorar
les estructures existents. Se raffiner à travers tout ça, no? Voltaire. Élever le niveau, mais pas changer les choses, no? C'est ça. Elevar el nivell, però no canviar les coses. Sí, en realitat era això, sí. C'est-à-dire que pour Voltaire, la relation, il voulait améliorer les relations sociales, bien sûr. El Voltaire el que volia era la millora de les relacions socials. Mais dans le fond de sa politique, il était pour ce qu'on appelle le despote éclairé. Però en el fons de la seva política, ell el que defensava era el déspota il·lustrat. D'où son amitié avec Frédéric II de Prusse, Catherine II de Russie. Et tenia com a amics la Caterina II de Rússia. Si vous avez un roi cultivé, il va transmettre cette culture à ses citoyens. Mais... Si teniu un rei amb cultura, aquesta cultura la transmetrà als seus ciutadans. Il y a toujours cet écart de classe. Però sempre hi ha aquesta diferència de classe. Alors que Rousseau était égalitariste. El Rousseau era més aviat égalitariste, igual. Mais c'est même un peu naïf, non? De Voltaire, de penser que si on éclaire les gens qui gouvernent, ça va se transmettre. Era una mica innocent, no? De pensar que si cultivem o si eduquem la gent que governa, obtindrem, no, una millor manera de governar. C'est pour ça que Henri Gouyer, dont j'ai parlé tout à l'heure, disait que Voltaire était un homme du 17e siècle. Per això que l'Henri Gouyer, del qual he parlat abans, deia que el Voltaire era un home del segle XVII. Avec tout l'amour et le respect que je lui donne. Amb tot l'amor i el respecte que li dec, que li tinc. Molt bé, potser ara seria el moment, si voleu, que encara ens queda mitja horeta, de que poguéssiu intervenir, fer alguna pregunta a algú de vosaltres. Algú s'atreveix? Així d'entrada, simpatitzeu més amb el pensament de Voltaire o amb el pensament de Rousseau? Haureu d'aixecar la mà perquè sapiguem els voltarians qui són. Ningú? I Rousseau? S'entén que tots... No preguntis. S'entén que tota la resta són rousseauians. Nous sommes dans une faculté de droit, je crois, non? Oui, ici. Je pense que la pensée de Rousseau est plus proche de la faculté de droit que celle de Voltaire. Jo crec que el pensament... La façon de changer, de voir la société. Jo crec que el pensament de Rousseau té més que veure amb el dret, amb la seva manera de pensar com modificar, com canviar la societat. Et je dois dire aussi que j'ai été très surpris de voir que les plus grands supporters de Rousseau étaient des femmes. I també m'ha sorprès molt veure que els fans de Rousseau eren més aviat dones, generalment eren dones. En particulier Madame de Staël, qui était une admiratrice absolue de Rousseau. En dépit de ce que Rousseau a pu écrire sur les femmes, qui des fois est très difficile à admettre. Madame de Staël era una gran admiradora de Rousseau, sorprenent, paradoxalment, perquè Rousseau havia escrit no sempre coses bones. Dans la personne de Rousseau, quelque chose de qui touche. Però en la persona del Rousseau hi ha una cosa que toca, que emociona. Je suis pas une femme, mais peut-être que les femmes sont plus sensibles à Rousseau qu'à Voltaire. I potser que les dones són més sensibles al Rousseau que al Voltaire. Potser, per allò que deies també, que té una sensibilitat més femenina, aquesta mateixa cosa de parlar de les emocions, de
d'estar molt permeable a les coses, d'estar molt sensible a les coses. Jo crec que això crea una empatia, perquè és veritat que deia moltes barbaritats, això mateix, que la imatge que tenia de les dones era molt, molt antiga. Avui dia no podem agafar-ho per enlloc. Però, en canvi, ho feia des de no una tirania, sinó des d'un punt de vista emocional, de com defensava les coses. I això sempre et redimeix una mica, perquè no hi ha cap maldat, hi ha doncs, una falta d'evolució, diguéssim, no? D'on som avui dia. Però no hi hauria una maldat. Jo crec que, no sé, a mi em dona la sensació que això el redimia una mica de cara a les dones. Bueno, si no pregunteu, jo em pregunto una altra i així anem, que té a veure una mica amb aquest èxit extraordinari d'aquesta obra. En bona part es deu a la vigència de que aquesta discussió encara avui dia té sentit, perquè Voltaire representaria més políticament el món liberal, mentre que Rousseau seria l'extrema dreta, no? Ai, perdó, l'extrema esquerra, perquè, és clar, invalidar la propietat, no? I la cinquena. Aquí. Deia això, no? Com aquestes dues visions que encara una mica encarnen ells dos, i que són a la base, de fet, de especialment, no, de la nostra democràcia, aquesta volguda igualtat que costa tant d'assolir. Tenim el de sota Rousseau, no? És ell el gran que la va inventar, no? Demanant-la d'aquesta manera. Jo crec que la vigència, diguéssim, hi és també per això, no? Perquè són tan importants i són dos monstres filosòfics que ens permeten encara a les d'ara, no? A fer-nos pensar la política d'avui dia. Està d'acord. Sí. Bueno, sur la position politique, c'est ça? Sí. Je pense pas qu'il y ait, enfin, je croyais avoir un peu répondu sur la complémentarité, je ne pense pas qu'il y ait une énorme opposition. Jo no crec que entre ells dos hi hagués o hi ha una gran oposició política. Si on doit trouver des parallèles avec aujourd'hui. I si hem de trobar unes connexions amb el món d'avui, Je dirais que Rousseau serait proche du Parti communiste. Diria que el Rousseau seria pròxim al Partit Comunista. Et que Voltaire serait socialiste. I que el Voltaire seria socialista. Aucun des deux n'est de droite. Però cap d'ells és de dretes. Donc l'opposition peut être forte, mais en réalité, je crois qu'il y a une générosité qui les réunit. L'oposició pot ser forta, però en realitat crec que hi ha una generositat que els uneix. Sí, jo crec que, per exemple, Voltaire, amb el que és... com es va oposar a tota la intolerància religiosa, és d'una defensa dels drets de les persones absoluta, és a dir, que es va pronunciar, es va significar públicament, va escriure i s'arriscava també a l'oposició dels règims, on l'Església encara tenia moltíssim poder. Per la qual vull dir que és una persona que va ser un combatent, també. Voltaire est allé deux fois en prison, quand même. Voltaire va fer presó dos vegades, va estar empresonat dos vegades. Diderot était en prison. El Diderot també. Rousseau, no. Mais, el Rousseau, no. Je pense que Voltaire a pris de très très gros risques par rapport à la classe sociale d'où il vient. Voltaire a pris uns riscs importants pel que fa a la classe social d'on prové. Avec encore une fois les limites peut-être de la pensée de cette classe sociale, c'est possible. I potser posant-se al límit del pensament d'aquesta classe social. Voltaire était effectivement pour cette manière que à celui qui dirige
doit être bon vis-à-vis de ceux qui sont dirigés. El Voltaire tenia aquest discurs que la persona que dirigeix ha de ser bona pels qui dirigeix. Mais il pensait qu'il fallait de toute façon dans les rapports sociaux un directeur. I que en les relacions socials calia un director. Un patron. Un patron. Ce qu'il était, lui. El que ell era, finalement. Ferney était une... Ferney, aujourd'hui Ferney Voltaire, Ferney, à l'époque, était une entreprise, une usine d'horlogerie. Perquè Ferney Voltaire era una fàbrica de rellotges i ell era el cap d'aquesta fàbrica. Il avait fait venir de Suisse les meilleurs artisans horlogers. Havia fet venir de Suïssa els millors artesans rellotgers. Il avait créé une cité ouvrière. I havia creat una ciutat obrera. Dans son testament, en el seu testament, il a donné à tous les ouvriers la maison. Ha fet heredar a tots els obrers la casa. La différence est que Rousseau dit il ne doit pas y avoir de patron. La casa, l'empresa. Però la diferència és que el Rousseau diu que no han d'existir els jefes, els caps. Mais Voltaire dirà s'il n'y a pas de patron, où on va? Però el Voltaire diria, però si no existeixen aquests caps, on anem? Le débat est ouvert, ils sont complémentaires. El debat és obert perquè són complementaris. I una altra qüestió més delicada i que surt a l'obra és la crítica que fa Rousseau al teatre. Que un actor hagi de dir, no?, que el teatre és un lloc de vicis i de provacions, és, si més no, contradictori, no? Però en el fons, per mi la lectura és que qui vens és el teatre, en aquesta, perquè és gràcies al teatre que podem pensar i discutir la funció del teatre, no? Oui. És difícil. Il y avait effectivement une grande opposition entre Voltaire et Rousseau au sujet du théâtre. Sí, hi havia una oposició molt gran entre Voltaire i Rousseau pel que fa al tema teatral, al teatre. Tu peux nous dire la petite tirade sur l'acteur... El comediant. El comediant. Que jo dic que és un horror al teatre, que em diu que jo hauria de fer teatre. Jo dic que això seria un horror, perquè què és un comediant sinó algú que té l'art de semblar diferent del que és i de dir coses diferents de les que pensa. Què és l'ofici de comediant sinó una feina amb la qual posa en venda la seva pròpia persona, com una prostituta, per diners? Conjuro a qualsevol persona sincera que digui si en el fons de la seva ànima no sent la baixesa i el servilisme en aquest comerç de si mateix, en aquesta barreja d'orgull ridícul i d'enviliment indigne que fa que el comediant sigui capaç d'assumir tota mena de personatges tret del més noble de tots, el de l'home, que és justament el que abandona. En realitat hi ha molt de provocació en aquest text. Jo penso que Rousseau était contre le théâtre, comme il était contre l'encyclopédie aussi. Jo crec que hi ha molta provocació en aquestes... C'était cohérent avec sa pensée qui disait que tout ce qui diffuse la culture actuelle n'est que perpétuer l'injustice et l'oppression. Era coherent amb el seu pensament perquè deia que tot el que participa a difondre la cultura actual posa... La dernière partie... Que perpetua, perpetua l'opressió. C'est quoi en català la frase sur l'utilité publique de chaque acte? Ell deia que només hi ha, per extirpar l'opressió que hi ha en la societat, només hi ha una virtut, i és la utilitat pública de cada acte. Hem de mesurar-ho tot en la vida
amb la vara de la utilitat social de les coses. Si no són útils socialment, no són bones. És a dir, hem de pensar sempre en la utilitat social, la utilitat pública. Et il pensait donc que le théâtre tel qu'il existait ne faisait que propager des idées injustes. I pensava que el teatre tal com existia només propagava o només expandia idees com injustes. Donc quand il est emporté comme ça, il se laisse partir vers des tirades comme celles que Pepe a dit, mais je pense que en réalité ça n'est pas la totalité, la vérité complète de ce qu'il pense. Però quan encara que no, les seves rèpliques siguin molt llargues i tal, no corresponen a la totalitat del que pensa, amb tot el que pensa, perquè ha escrit ell mateix a teatre. No, a mi m'ha ajudat molt els comentaris del Jean-Pierre en el procés, també, perquè moltes vegades penses aquestes coses que diu són molt extremes, però el punt de provocació que ell tenia sempre, o en aquesta escena, o en aquesta trobada amb Voltaire, per destabilitzar Voltaire, per fer-lo trobar-li les fissures, ell es deixa portar, diguéssim, com diu ell, perquè és una persona vehement i no li costa deixar-se portar. I veient que allà pot destabilitzar a Voltaire, les diu més grosses, diguéssim, si deixa anar, no? Absolument. Comme il voulait déstabiliser le lecteur aussi quelque part de ses certitudes. Sí, donc il voulait déstabiliser le lecteur. Il force le trait. Ça, per tant, força molt. I jo crec que també amb això del comediant, aquesta cosa, i pot barrejar pensaments, que també és com una manera de deixar-se portar amb una certa exageració, però ell realment pensava que el fet de mentir era una cosa molt lletja i que l'actor el que estava fent era mentir, encara que sigui amb un codi, però està deixant la persona real que és per fer una altra. I un ha de ser molt íntegre en la vida, ha de ser molt, molt, molt honest. Això és una cosa que és, curiosament, és una idea que té ell, que ell mateix no compleix, i ell en les confessions ho diu, i a les rêveries també ho diu, que diu, sí, jo menteixo, però jo quan he mentit sempre amb mentides blanques, mai per fer mal, mai per aprofitar-me'n, això seria molt lleig. Ho he fet perquè em semblava oportú en aquell moment, que no calia, podia dir, ah, he vingut caminant 3 hores, i ell sabia que era 1 hora, però dius 3 hores perquè he caminat molt. És una petita mentida. Ell tenia moltes justificacions d'aquestes. Oui, je crois que, puisque nous sommes effectivement dans une faculté de droit, tu pourrais parler un tout petit peu de l'histoire du bon sauvage. C'est-à-dire que Rousseau a écrit un livre qui s'appelle Sur l'inégalité. Le discours sur l'inégalité. Sí, escrit un llibre, el Rousseau, que es diu Discurs sobre la inigualtat, la desigualtat. Pour dénoncer l'inégalité, puisque lui se voulait l'apôtre de l'égalité. Per denunciar la desigualtat, perquè ell era l'apòstol de la igualtat, el defensor de la igualtat. Il voulait démontrer que l'inégalité est culturelle. Volia demostrar que la desigualtat és cultural. D'où son combat, effectivement, contre la culture existante. I d'aquí ve el combat que tenia contra la cultura existent, vigent. Et pour mieux montrer que la société actuelle de son époque, quand il écrit, était inégale. I per demostrar que la societat actual en la qual ell vivia era desigual, il a créé une hypothèse de travail qu'il appelle le bon sauvage. Ha creat una hipòtesi de treball anomenada le bon sauvage, el bon salvatge. La preuve que, pour Rousseau, la preuve que l'inégalité actuelle la prova per Rousseau que la desigualtat actual és cultural és que abans de la cultura aquesta desigualtat no existia. L'homme naturel est bon. L'homme natural
és bo. L'home natural és bo, c'est la société qui l'avait dit. L'home... Ara, je sais plus mon text. L'home neix bo. És la societat que el perverteix. Il est né bon. Et il dit après, parce qu'il l'a écrit, donc je l'ai repris moi dans la pièce, qu'il ne croit pas du tout à cette histoire du bon sauvage. I després diu, perquè ho diu, ho afirma, que ell en el fons no creu gens en aquesta història del bon salvatge. Sí, és evident que el bon salvatge no ha existit mai, ni existeix, ni probablement no existirà mai. I això fins i tot no té cap mena d'importància, perquè el que jo he fet és una falsa suposició. Com en matemàtiques. Perquè en matemàtiques poses un axioma que sigui... No té per què ser veritable, però és un punt de partida per poder discutir les altres coses, però necessites un punt. Llavors diu, jo parteixo d'això, el bon salvatge, suposem que era bo, perquè si mirem enrere veiem coses molt boniques també en els pobles salvatges, però li oposem el ser d'avui dia. I aleshores, si aquest d'avui dia és totalment insatisfactori, i això jo penso que ho podem aplicar absolutament avui dia, és a dir, ell podria dir el mateix, hi va haver una època que els homes eren bons, perquè el que som ara és evident que l'home no és bo, en general, eh? Vull dir que tots som bons, nosaltres, però el grup és espantós. Bueno, veiem el que està passant a Gaza, el que està passant a Ucraïna, dius, com pot ser que al segle XXI, som? Sí. 21, encara estiguem així. I passava el mateix en aquelles èpoques, és a dir, que jo crec que aquesta idea de que anem per mal camí és defensable avui dia també. És a dir, que avui també podríem oposar un bon salvatge i dir hem de fer taula rasa de tot, ho hem d'abolir tot per poder tornar a uns orígens que ens portin cap a un bon camí, perquè aquest és erroni segur. No, Jordi, sí, ja. Que ningú no s'anima a fer un... Ah, mira. Pots refrasejar-ho? A veure. Nosaltres veiem el present sempre a l'actualitat contemporània, veiem que és com una catàstrofe i com idealitzem el passat en totes les èpoques, no? Però per què? O sigui, algú a l'oposat et podria contradir això dient que des de l'origen ja, o sigui, segons la Bíblia i tot això, l'origen ja anava per mal camí i també la pitjor. Clar, però això no és gens optimista, seria molt depriment pensar que no hi ha solució a les coses. Jo crec que si tu et poses una possibilitat de que les coses estiguin bé, pots caminar cap a algun lloc, però si tu ja parteixes, que hi ha molta gent que et diu per què tenim fills, per perpetuar què, això que estem vivint, no? Vull dir que podries tenir un pensament més cínic amb la vida. No sé, digues. Jo volia dir que la gent idealitza massa el passat, que sempre s'ha passat, però per què no ens preocupem més tant? Clar, clar, però aquesta idea de canviar el passat, el present, perquè el passat hagués pogut ser millor, és una manera de pensar en el futur, perquè el que vol fer, en aquest cas Rousseau, és a dir, hem de fer un canvi total perquè tinguem un futur millor i hem d'imaginar un possible passat on les coses sí que podien anar cap a bon camí. Sí, però és interessant això que dius, en comptes de partir del passat i mirar què fem, intentar pensar un futur ideal i acostar-nos-hi, no? És com canviar la... Però sí que per justificar que ens hem equivocat, no? Aquests contractualistes fan això, miren l'estat de natura, però és veritat que estaria bé aquesta opció, mirar d'acostar-nos-hi.
Jo diria que aquesta és més voltariana, no? És a dir, que és pensar en arreglar coses perquè el futur sigui millor, partint de que el que tenim ja ho tenim, no? I Rousseau diu, no, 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 d'aquí no anirem enlloc. Taula rasa, hem d'anar enrere. Ningú més vol afegir alguna cosa? De fet, ja se'ns està fent l'hora perquè ells a dos quarts ja tenen classe. Ah, tenen classe. Sí. Espera, que et passarem el micròfon, no? Pots, Anna? Sí. Perquè si no... Gràcies. Has fet referència abans a... En la teva intervenció, com pot ser que això passi al segle XXI, no? I ara lligant-ho amb el passat, no? Que deia de el passat, present i futur, és una mica com assumir que vivim una mica, com deia Leibniz, que vivim en el millor dels mons possibles, no? Vull dir, i tot és bo en el sentit de que assumim que avui dia aquestes coses no podrien passar, però és que mai han deixat de passar. M'explico? Vull dir, que estiguem en el present no vol dir que sigui millor. No sé si m'estic explicant, però m'ha resultat curiós perquè sempre diem d'això de com pot ser que, com pot ser que estiguem al segle XXI i això encara segueixi passant. Pues, perquè pot ser i perquè mai ha deixat de passar. No? Vull dir, no hi ha hagut una discontinuïtat temporal en el qual haguem passat d'una societat on no passaven aquestes coses, o el bon salvatge, no? El que deia, no, mai hem deixat de ser ni bons salvatges ni mals salvatges, m'explico? No, jo almenys així és com ho veig, com ho veus? Ho veus tu des del teu punt de vista? I res més, aquesta és la meva pregunta. Molt bé. I res més a afegir, si Voltaire estigués ara mateix a l'actualitat, era un tema que parlàvem amb la Glòria, què pensaria de les noves tecnologies i com s'estan aplicant actualment? Mm-hmm. Oh. Ça c'est pour note, pour avoir l'excellence. Quant a la primera, sí, jo penso també, estic d'acord que tots els moments de la història tothom es podria planyar de la societat on vivia. Sorprenentment, a França, és a dir, perquè estem en aquesta època, hi ha la Revolució Francesa, dius, hem de fer, no, una revolució, es tallen caps com no s'ha fet mai amb reis, és a dir, val, s'ha acabat això, aquest règim, i al cap de res entronitzen a Napoleó després de que va fer coses bones i així, però després tenim un emperador i tornen a haver-hi reis. És a dir, que veus que hi ha una gran revolució i a partir de la revolució hi ha coses que han quedat i han canviat, no? I ho tenim present avui dia. Jo crec que va ser un moment que segueix sent un referent quan volem fer canvis de coses, però en el fons és cíclic, com dius tu, i anem veient que sempre podríem, no, estripar la societat a tires de com ens comportem com a éssers humans. Però això és com, jo penso, com una mica com la República de Plató, és a dir, nosaltres necessitem tenir uns referents possibles, bonics, per poder anar cap a algun lloc. No sent ingenus, perquè no perquè hi haguem d'arribar, però és el camí. I mentre tu vas intentant millorar les coses, jo crec que tens una actitud amb la vida individual i de grup que et dona una certa esperança o que et fa no anar-te'n molt avall, tot i que s'hi arriba. Però jo crec que és una ajuda a tirar endavant, no? Però ja dic, no és un optimisme naïf, és un optimisme pràctic gairebé, perquè és pràctic tenir esperança. L'esperança, com diu en l'obra Rousseau, per paraules de Jean-François, l'esperança ho endolceix tot.
l'espoir, no? C'est ce que vous me faites dire dans la pièce. L'espoir adoucit tout. L'espoir adoucit tout. L'espérance. Parce que Voltaire, il jouit, et moi, j'espère. Bah, il y a une espérance, il y a... Je pense que la pensée des deux auteurs est positive. Sí, el pensament dels dos autors és positiu. Ce sont deux personnes qui pensent que l'humanité doit, peut progresser. Els dos pensen que la humanitat ha i pot progressar. Je pense que si Voltaire vivait aujourd'hui, il serait effrayé. Bon. Jo crec que si el Voltaire visqués avui, tindria molta por. Ce qui est extraordinaire, c'est que Voltaire a écrit une tragédie. El que és extraordinari és que el Voltaire ha escrit una tragèdia que es diu Mahomet o el fanatisme. Une pièce qu'il a écrite, qui a été représentée de son vivant. Una obra que ha escrit i que ha sigut representada durant la seva vida i que no es podria presentar avui, que ja no es podria interpretar, perquè podríeu posar la vostra vida en risc. C'est une pièce où le personnage de Mahomet dit qu'il ne croit pas un mot de sa religion, mais qu'il le fait uniquement pour prendre le pouvoir. És una obra on el Mahomet diu que no creu una paraula de la seva religió i que només ho fa per poder tenir el poder. Hi ha des gens en Suisse qui ont essayé de la monter il y a quelques années. Hi ha persones a Suïssa que han intentat de muntar aquesta obra de teatre fa uns anys. Ils ont très vite arrêté les répétitions parce qu'ils se sont rendu compte que ça serait trop dangereux. I han parat molt ràpidament els assajos perquè han pres consciència que seria molt perillós. Moi j'avais dans Voltaire's Folie. A Voltaire Folie. Dans Voltaire's Folie, j'avais mis des extraits de la pièce Mahomet. Havia posat uns trossos d'aquesta obra. Et je vous avoue que si on me proposait aujourd'hui de remonter la pièce, però si em demanessin avui de tornar a muntar aquesta obra, de muntar aquesta obra, j'hésiterais. Dubtaria. Mahomet, c'est le prophète, és c'est le prophète, hein, Mahoma. Mahomet, c'est le titre de la pièce, Mahomet ou le fanatisme. Mahoma o el fanatisme. Sí, jo no el coneixia, ho dic, Mahomet, Mahomet. Parce que, est-ce que ça voudrait dire, pour répondre à votre question, aportar una resposta a les dues preguntes, que l'humanité fait des progrès, vol dir que la humanitat fa progressos? Le problème, c'est que la société est faite par les hommes. El problema és que la societat està feta pels homes. Tant que la nature humaine n'aura pas changé, nous aurons les mêmes problèmes. I si la natura humana, la naturalesa humana no canvia, tindrem problemes. Comment changer la nature humaine? I com canviar la naturalesa humana? Je crois que c'était le problème de Rousseau. Crec que era el problema del Rousseau, simplement. C'est pour ça qu'au bout du compte, je sais pas si le match n'a pas été gagné par Rousseau. I per això em plantejo que si el partit no l'ha guanyat el Rousseau, no hauria de dir això. A la fin, il n'y a pas une solution. No? Parce que il dit, il faut changer, mais comment? No, perquè al final no hi ha solució. Diu, s'ha de canviar, però no diu com. Il faut reconstruir sur des bases nouvelles. Oui. Et cette base nouvelle, c'est... La vertu. S'ha de construir, reconstruir. Et qu'est-ce que c'est la vertu, l'utilité publique de... Sobre bases noves, la virtut, i què és la virtut? Pues és... L'utilitat pública de cada acte. És un punt de partida, però és un bon punt de départ. C'est une base. C'est une base. Si on part vraiment sur cette base, et si on réussit à convaincre le maximum de personnes que c'est une base possible, je crois que l'humanité peut changer. Que és una base necessària, es podria pensar que l'humanitat pot arribar a canviar. C'est le problème de la balance entre les problèmes individuels et l'égoïsme. És el problema de la balança entre els problemes individuals i l'egoïsme d'una part et l'ouverture aux autres. I l'obertura als altres. Quelqu'un a dit que l'histoire c'était comme une spirale. Algú ha dit que la història era com una espiral. Vous avez l'impression que vous montez. Teniu la impressió que esteu com pujant. Vous passez toujours au même endroit.
però en realitat esteu passant sempre pel mateix lloc. Rousseau podria dir: on passe toujours au même endroit, mais un peu plus haut. El Rousseau podria dir perfectament: estem passant sempre pel mateix lloc, però una mica més a dalt. Bueno, això seria un... Ah, que anava a preguntar algú? Ah. No, que anava a dir, només per acabar, la seva pregunta de dir com Voltaire, com veuria avui, deies, les noves tecnologies, sí, no? Sí, l'intel·ligència artificial. L'intel·ligència artificial i la nova tecnologia. Voltaire, com ho... Li has dit, com ho faig? La nova tecnologia. Quelle nouvelle technologie? Le téléphone? L'intel·ligència artificial... Le progrès, no? El progrès d'aquest d'avui dia. On a un petit peu répondu à ça. Je pense que una mica això. Voltaire serait satisfait des nouvelles technologies puisqu'il croit au fait que la culture va changer le monde. Donc ell estaria satisfet per les noves tecnologies, perquè ell pensa que la cultura pot canviar les coses i les noves tecnologies són part de la cultura. Mais Rousseau va arriver tout de suite en disant où est la vertu là-dedans. Però el Rousseau plantejaria, però la virtut aquí on està? Rousseau pourrait dire science sans conscience n'est que ruine de l'âme. Rousseau diria ciència sense consciència és només runa de l'ànima. C'est-à-dire que toutes les technologies nouvelles, si elles ne sont pas empreintes quelque part d'une conscience morale. Per tant, totes les tecnologies modernes, si no estan acompanyades d'una moralitat, no només ens poden portar cap al caos. I com més sigui important la tecnologia, més el caos serà important. Mais il y a un espoir, car je ne pense pas qu'on ait prouvé que dans l'intelligence artificielle il ne puisse pas y avoir de conscience. Però hi ha una esperança, perquè tampoc no s'ha provat que a l'intel·ligència artificial no hi hagi consciència. Això encara no s'ha provat, potser que sí. Molt bé, doncs sí, ho deixaríem aquí. Moltíssimes gràcies per aquest debat que hem creat a l'entorn d'ells. I res, els veurem, bueno, veurem en Pep Planas el dia 28, que vindrem tots a veure l'obra. El dimecres 28 que acabarem de completar tota aquesta conversa magnífica que hem tingut. Molt bé, deixem aquí.